la segona sessió del cicle que vam estrenar al mes a finals de setembre sobre mirades crítiques sobre la història dels videojocs a Espanya, molt més que una tecnologia per l'entreteniment. Us recordem que aquest cicle s'ha organitzat pensant una mica en la història dels videojocs, en oferir una mirada més enllà de la que es fa tradicionalment, que és la d'oferir una visió sobre els jocs i sobre les màquines que van anar apareixent, i oferir un altre tipus d'episodis que involucra molts més actors i moltes més institucions que ja als anys 80 estaven involucrades en l'aparició i en el desenvolupament i en l'expansió d'un sector que va començar a la dècada dels 80. Vam tenir la primera sessió al Simone Belli, que ens va fer una primera introducció sobre aquest tipus de manera de veure dels videojocs. Va fer una introducció parlant de l'aparició dels primers videojocs als 80, però com també els videojocs involucraven qüestions de gènere, per exemple, i d'interactivitat entre usuaris i màquines. I avui en Ramon, ara us el presentaré, ens parlarà de l'experiència d'una revista d'informàtica personal, la revista Microbit. Llavors, en Ramon, bé, abans de presentar-vos en Ramon, també vull dir per què és que estigueu veient aquesta sessió en streaming, que podeu col·laborar, que podeu participar amb els vostres comentaris amb el hashtag revista Microbit. També els que esteu aquí, si teniu Twitter i mòbil, podeu enviar alguna pregunta o podeu fer comentaris. I res més, comentar-vos, si trobo la introducció de Ramon, sí que ho trobo. Bé, en Ramon Sangüesa és professor titular de la Universitat Politècnica de Catalunya. En feliç excel·lència. Espera, t'hauràs d'obrir. Ara sí. En feliç excel·lència. Va participar en la creació, com he dit, de la revista Microbit, i després ha promogut i estudiat moltes iniciatives d'innovació tecnològica. És professor afiliat al Departament de Sociologia de la Universitat de Columbia, Nova York, i ha treballat els darrers 10 anys en la intersecció entre innovació social, aprenentatge col·lectiu, comunicació de la ciència i recerca híbrida entre l'art, la tecnologia i el disseny. Cofundador de CD Lab i de la Mandarina Newton, i actualment d'Equipo Cafeïna. Sí, sempre busquem noms així que sonin. Exacte, i bé, per part meva li cedeixo el torn a Ramon ja i que ens expliqui ell. Doncs moltes gràcies, i també a vosaltres per aquí per estar. La idea avui és, primer, agrair a l'Ignasi i a tot el cicle l'oportunitat de compartir un tros d'experiència vital, diria jo. De fet, quan l'Ignasi ens vam trobar ja fa molt de temps al Col·legi de Periodistes, que presentaven una mica la Comissió de Tecnologia de la Societat Catalana de Comunicació de la Ciència, i se'm va acudir, estranyament, posar una portada, que avui no he portat, de Microbit, com un exemple de comunicació de la tecnologia de fa molt de temps. I a partir d'aquí va començar, i em va començar a burxar molt amablement. Vam fer algunes excursions molt estranyes a Sant Joan d'Espí, i llavors a partir d'aquí em va dir que, sisplau, que creia que podíem compartir aquesta informació. Bé, jo, clar, no sóc historiador, sóc sociòleg d'aquella manera, no? Perquè els sociòlegs em miren com l'informàtico, i els informàtics em miren com algú que ha perdut el senderi, no? Perquè s'ha pensat a l'altre cantó. Ara no, ara ja comencen, des que vam començar a fer societats multiagents d'un milió d'agents que estimulaven la societat, ja comencem a parlar d'altra manera. Però vull dir que d'alguna forma vaig pensar que seria una mica arriscat intentar parlar d'això, diguéssim, intentant replicar les vostres metodologies. I llavors vaig pensar que potser el més honest era senzillament fer un relat d'informant. Com m'ha dit abans, convertir-me en fons primària. I per tant, el que vaig fer, després de tenir la temptació de revisar-me tota la col·lecció de Microbit, que està per casa ben enquadernada amb uns lloms vermells i amb lletres daurades, una cosa que ja veureu per què, així molt solemne,
doncs, i molt immanegable, doncs, quan ja portava un temps ja mirant-m'ho tot vaig pensar que no era el camí d'anar, sinó que senzillament un informant, en aquest cas em podeu punxar després, no, potser no en directe, o sí, com ho veu en directe, doncs es tractava de recordar i anar extraient una mica el viscut, d'acord? I compartir-ho. Llavors, Microbit què va ser? Microbit va ser una d'aquestes coses rares que passen en aquests països, no? Avui volta un grup de persones decideix que, bueno, que hi ha un tema que tractar. Però clar, Microbit també, jo la recordo, molt lligada, jo diria que tinc associacions, per dir-ho així, vitals com a estudiant, com a experiència laboral, com a experiència comunicativa, jo diria que aquestes raons familiars i sentimentals, com veureu, no? Per, que el Microbit em sacseja. Perquè clar, Microbit, com us dic, no apareix en un buit. No? Microbit apareix en resposta a una sèrie de coses, van començar a passar estranyament a finals dels 70 i a principis dels 80, i apareix en un determinat món, que era aquest. Penseu que l'any que va començar Microbit, que va ser la primera aparició de Microbit va ser el febrer del 82, no existia internet, no estàvem a la Unió Europea, perquè llavors es deia Comunitat Europea, vale? Tampoc estàvem a l'OTAN, no estàvem enlloc. Vale? Aquest era un país doncs, bastant, anava a dir que sí, no diré rural, però sí que d'alguna forma estava en ple de marejada del desenvolupisme dels 60, que és una mica la meva generació el que va viure. No? I tenia un cert entusiasme per algunes coses. Llavors va haver-hi un àmbit editorial que ja tenia una certa tradició i que va acollir aquest projecte editorial. Ja veureu una miqueta quin era aquest àmbit. No? A Microbit forma part, aquí teniu una de les primeres aparicions seves, no la primera exactament. Fixeu-vos aquí teniu una petita bandera on surt Microbit, amb aquest color així entre rosa i violeta, que vol dir senzillament que dins d'aquesta revista, la molt ínclita i molt coneguda revista espanyola d'electrònica, que amb el temps cada cop era més electrònica, menys espanyola, adaptant-se als temps, doncs d'alguna forma va ser a l'àmbit editorial que la va acollir, que va acollir aquest bolet que va ser d'uns quants 4 o 5 anys, la revista Microbit. Per exemple, aquí teniu la revista tenia la seva tradició, d'acord? Si mal no recordo, va començar la revista espanyola electrònica va començar l'any 55 i llavors veieu que aquesta revista era molt curiosa, no? Perquè aquí també teniu com sempre el paper de la dona, ja veieu quin era, vale? I llavors doncs, aquesta revista tenia un recorregut molt curiós i formava part d'un grup editorial que es deia Ediciones Técnicas Rede, revista espanyola d'electrònica, vale? I que editava altres títols, bàsicament la revista espanyola electrònica i Radiorama, vale? Llavors, el públic que tenia aquest àmbit era un públic que, com dir-vos, si voleu fer una comparació amb el que seria ara els makers, hackers i friquis en general, doncs esteu completament errats, però no del tot. Perquè bàsicament el públic era gent que en aquella època utilitzava aquestes revistes per formar-se. Era un públic curiós, el de Radiorama encara era més pràctic i estava més adreçat a persones que treballaven en la reparació i instal·lació de ràdios i d'antenes de televisió, etc. I llavors els seus continguts eren una barreja curiosa perquè eren molt pràctics per poder desenvolupar petits projectes com potser una referència molt llunyana, podria ser el Popular Mechanics americà o altres semblants. Era algú molt, però no era tant per l'amateur, com era aquella zona estranya entre l'amateur i els que volia professionalitzar-se. D'acord? Llavors, hi havia coses que per mi, doncs, d'alguna forma, ara me les miro cap enrere i penso algú es motivava o s'excitava, per dir-ho així, amb llibres o publicacions d'aquí, que era com fer doncs, com instal·lar un determinat tipus de ràdio, la nova vàlvula que havia sortit, i els posava molt nerviosos i molt interessats, perquè també hi havia aquest pes del futur professional. No? Penseu que en aquella època el que era la indústria electrònica del país doncs era el que era, però es veia com un sector, com sempre, de futur, i com s'ha vist després la informàtica, i com no sé què veurem després, però continua aquesta retòrica i aquesta èpica i aquesta projecció i aquestes expectatives. No? Però eren dues revistes, si no professionals, jo deia professionalitzats. I teníem doncs, dos àmbits bastant curiosos. Teníem, com us dic, els reparadors, instal·ladors, etc. I després ja els que havien fet el pas, o bé per una pràctica professional havien arribat a un nivell quasi d'enginyeria, o bé propis enginyers que estaven a la indústria d'aquest tipus, no? Televisió, ràdio, etc.
Molt bé. I després també tenien un altre tipus d'edicions, que era tot l'àmbit de publicació de llibres, o llibres absolutament pues, meravellosos i excitants, com aquest Escamari a televisió, on bàsicament et donava tots els circuits impresos, que eren impresos en aquella època, majoritàriament totes les valvoletes, condensadors, etc., de cada tipus de televisió que sortia al mercat. I això tenia un èxit brutal. D'acord? O sigui que era tot aquest conglomerat d'edició. I després també tenia, jo diria, que coses que ara vist així poden semblar una mica quijotesques, no? Com era cada any publicar un diccionari de nous termes tècnics i una proposta de traducció al castellà, que es deia Duplicalingua, i que també es venia moltíssim. Després hi havia una espècie de cura, com a mínim pel castellà llavors, d'acord, per crear un vocabulari en aquests dos grups, els professionalitzants i els professionals, d'alguna forma. No? Era una cosa, diguéssim, curiosa, i es venia també, es venia bastant. Llavors hi havia aquesta línia editorial, que tenia molts altres llibres, però aquest era un clàssic, no? I vaig a trobar-me tots els esquemes dels televisors que es produeixen en aquest país aquest any. I clar, la gent l'utilitzava per reparar, no per construir, però sí per reparar. Molt bé, la qüestió, per acabar de donar-vos una mica la foto, és que darrere d'aquest grup o associat a aquest grup hi havia la família que era propietària d'aquesta marca. Aquesta marca segurament a molts de vosaltres no us deu res, però en el seu moment heu de pensar que tenia una capacitat de producció de televisors i de ràdios que estava per sobre del que es venia de Philips a Espanya o de Sony o d'altres marques que tenien altres famílies catalanes, com era Elbe o inclús Zenit, que també és americana i es produïa aquí. Vull dir que en el sector era molt important. El més divertit és que hi havia dues branques d'aquesta família. Inter, que es deia Inter Televisión, des de que es va fundar l'any 48, o sigui que el senyor José Gómez, que era emigrant de Tijol, Almeria, doncs va començar a muntar les seves primeres ràdios i la seva empresa, que la feia sota l'escala de casa, doncs li va dir Intertelevisió, perquè sabia que hi havia una cosa que es deia televisió i que algun dia arribaria, i la van acabar fabricant. En el temps, cap als anys 86 o així, això va comprar Grundig i durant un determinat temps es va dir Intergrundig. I llavors el mateix propietari d'Inter, Pascual Gómez Aparicio, era el propietari de Ediciones Técnicas Rere. Con la qual podeu trobar un empresari que estava molt conscienciat i molt preocupat d'anar formant els seus futurs empleats. Vale? La qual cosa també dona per anar reflexionant. Crec que és interessant. Llavors, bueno, teniu aquí, va ser una marca que en un determinat moment, sobretot a principis dels anys 70, va fer una aliança molt forta en tot el que és el disseny italià. Tenien un dissenyador italià dins de la pròpia fàbrica. I bueno, aquest és un que va ser més o menys famós. Vale? I aquest l'havien tingut a casa. Perquè clar, el truco d'Inter, per dir-ho així, és que el seu subdirector general no tenia més que creuar el carrer Ecuador a les Corts per anar a parar a Ediciones Técnicas Redes. El carrer Ecuador 91 estava a Ediciones Técnicas Redes. Que el subdirector general era el meu pare. Per tant, sabia perfectament tots els trasbassaments que hi havia. Llavors teníem una relació tant amb Inter com amb Revista Espanyola Electrònica com tot el que passaria després, des que jo era molt petitet. D'acord? I llavors hi havia coses molt curioses, no? Que us puc comentar. No? Com per exemple, doncs, com a directiu, doncs, tenia un tracte privilegiat per les reparacions. Llavors hi havia una institució dins de lo que era la fàbrica, que era el senyor Felip Mor. El senyor Felip Mor era un reparador maximus, per dir-ho així, que evidentment s'havia llegit i havia escrit alguns d'aquests escamaris i moltes altres coses, i quan hi havia un problema a casa venia Felip Mor. Vale. I així, aquest va ser el que em va mostrar per primera vegada un videojoc. Vale? Va portar una capsa de fusta que va connectar a un dels prototips que teníem en prova a casa, per això és una altra història també, on vam jugar al famós tenis, el pong, pim, pam, per primera vegada. Però era un pong que no era el pong que estem acostumats nosaltres, era un pong que estava literalment fet amb circuits, és a dir, no estava programat, no sé si m'explico, estava congelat amb una sèrie de funcionalitats i no es podia jugar més que amb el pong, amb allò. Però recordo que aquella referència per mi, per un marrec de 8 anys, que era el senyor Felip Mor, colmo de sabidoria, que estava com fascinat d'aquesta interactivitat.
fascinat de que tota la seva capacitat l'havia posat en una cosa que era de joc. ¿Vale? I aquí hi ha un tema que anirà sortint, crec jo. De televisors d'aquests a casa n'havien tingut de tota mena. El més antic era el prototip número 13, l'any 57, que ara el podem veure al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Terrassa, però finalment el vam decidir que un cop havia mort l'àvia i no sé quanta gent hi havia passat altres coses, pues mantenir-lo a casa, tot i que continuava funcionant, em sembla que era en 2005, ¿vale? Des de l'any 57 o així, doncs pues, ja era una mica excessiu. Però d'alguna forma veieu que era aquesta galàxia i aquesta permeabilitat. D'acord? El meu pare, que té un recorregut en l'àmbit del periodisme, va ser redactor en cap del Diari de Barcelona en el seu temps, el Diari de Barcelona, quan existia el Diari de Barcelona, doncs va, amb el temps pues, va anar creixent la edició de Tècniques Redes i com a director editorial pues, al final s'hi va quedar i no tenia que fer contínuament aquest creuament del carrer Equador, que em sembla recordar que aquella època a més no tenia semàfors, que era una qüestió de risc. No? Bé, pues això, el més interessant també és, com us deia, l'enfoc aquest de tipus una mica pedagògic. Aquí he recuperat, perquè no el teníem per casa, doncs, un petit carnet que tu com a subscriptor podies fer i et donava accés a petits cursos, a descomptes sobre els llibres, etc. Allò encara diríem que estaven creant una comunitat d'aprenentatge, no? O una comunitat d'interessats. I aquí teniu, doncs, per exemple, la revista Espanyola Electrònica, amb aquesta vocació pedagògica, tenia com uns de les seves marques de fàbrica, per dir-ho així, el fet de que el que es publicava allà estava comprovat. D'acord? I això també guardeu-vos-ho perquè tornarà a sortir sobre una altra forma. Llavors, una cosa tan fascinant com reacció d'un multímetre con un multímetre digital, que jo ara mateix tinc unes ganes tremendes de fer-ho, doncs era una qüestió que és un circuit comprovat. Llavors, de cara al que volia professionalitzar-se i aprendre, era una certa garantia. Després hi havia altres tipus de llegendes. Quan vaig arribar a la facultat i interactuava amb els mitjans de telecomunicacions, també et deia que a vegades estava comprovat, però ells no els hi funcionava. No? Això és una miqueta, però com a mínim hi havia aquesta referència. Llavors comencen a passar coses molt estranyes als anys 70. Situeu-vos amb aquestes dues comunitats que us dic, on tot és, diguéssim, pot fer coses molt interessants amb electrònica, però el seu món són circuits, són coses fixes que estan, diguéssim, limitades amb l'àmbit de funcions que poden arribar a fer. Com el pong aquell que us deia, que era un circuit per jugar al pong, i punt, tot, res més. O el voltímetre aquest, que ja pot ser un voltímetre, però no ho diem ni altra cosa, perquè el circuit doncs, té les seves limitacions. O sigui, no, estem molt lluny del concepte d'un circuit com a suport d'una màquina universal com és l'ordinador. Llavors, a partir dels 70 comencen a passar, com us dic, coses estranyes. Coses estranyes, però comencen a passar, que hi ha tota l'evolució del Silicon Valley, que llavors no sabem ni que existia. Sabien que hi havia una cosa estranya a Califòrnia, d'acord? I hi havia gent que havien sortit de la costa est i s'havien anat a la costa oest, hi havia molts físics i enginyers de telecomunicacions i l'indústria aeroespacial, la militar encara té una bona part allà, d'aeronàutica, per exemple. I bueno, aquí va sortir, per exemple, una sèrie d'empreses. I el que teniu aquí, el Intel 4004, va ser la primera cosa, no va ser, diguéssim, el primer circuit programable, ni molt menys, però sí va ser la primera cosa que va començar a llançar doncs, que hi havia el missatge de que hi havia un animal diferent. I com tots són els animals diferents, doncs la gent li costava una mica explicar què era allò. Era com, no sé, com aquelles expedicions que anaven, posem, a l'Àfrica i havien d'explicar que era un rinoceront. Doncs amb aquesta comunitat d'electrònics, instal·lador de ràdio, etc., allò se'ls sortia una miqueta del seu esquema. La gent més jove s'aproximava, doncs, però encara hi havia una confusió bastant gran, d'una confusió, com dir-ho jo, el que jo havia experimentat era estar enganxat a l'objecte. No sé si m'explico. Vull dir, era aquella calculadora, com la TI-58, que va ser algo així com, vamos, mítica, que es podia programar. Però el concepte de programar era que bàsicament tu posaves amb la millor de les intencions una seqüència de tecles per fer un determinat càlcul i allò que es gravava directament, amb la qual cosa, com t'hagis equivocat, tenies un programa tremendament erroni. No? Però no hi havia l'abstracció que per a qualsevol estudiant d'informàtica era el més natural del món, que l'ordinador és una cosa molt més general i el substrat és quasi, estic per dir-vos, que circumstancial. Per a algú i per a una comunitat que estava, per dir-ho així, enganxada al circuit, era molt difícil entendre aquest nou animal. D'acord? Era molt difícil.
perquè estava fora del seu mapa del món i la seva experiència. Però bueno, la qüestió és que estaven començant a passar d'aquest tipus de coses. Això, diguéssim, van a començar a arribar-nos estranyes informacions de la costa oest, on vam descobrir que hi havia gent que amb aquests microprocessadors i altres dispositius muntava ordinadors. Però vull insistir sobretot que els ordinadors eren objectes. Era molt material el concepte, d'acord? Perquè era la seva experiència de muntar coses, de muntar televisors, de muntar controls, per tant, es fixava moltíssim en l'objecte. Era un objecte molt estrany. Llavors apareixia gent que deia que això era molt important, que era la supercalculadora, que anava més de la calculadora i a més que te'l podies muntar tu. Per exemple, un dels primers ordinadors que era, entre cometes, personal, era un que et muntaves tu, que era l'Altos Computer. I després també sabeu doncs, que hi ha altres ordinadors per allà, a la primera època, que també eren per muntar-se'ls. És una mica tota aquella època, si ho coneixeu, està relacionada amb el Homebrew Computer Club, no? Que és d'on es trobava gent que trobava un cert interès en crear ordinadors, d'acord? I que tenia experiència en l'àmbit. Allà era una mica diferent, perquè era una cultura una mica diferent, una cultura professional diferent, que ja vivia d'alguna forma de Silicon Valley i per tant ja era un nivell de formació d'entrar molt més alt. Per tant, hi havia aquest doble joc de l'extracció i la concreció. I bueno, diguéssim, estava passant alguna cosa, no? Estava passant literalment que apareixien animals nous i que eren interessants. Perquè al poc temps van començar, a part dels Apple i altres, doncs, la gran sacsejada per tothom va ser que IBM s'atrevís a fer un ordinador personal amb un sistema operatiu absolutament infumable que li va haver col·locat algú molt hàbilment que es deia Bill Gates. I després, amb el temps, van passar coses encara més estranyes, com aquest grup d'aquí, el que teniu és un Lisa. El Lisa va ser com l'avi del Macintosh i on va començar a treballar doncs, amb un aspecte gràfic i interactiu molt fort. Passem dels textos a això. Penseu, quan jo vaig començar a fer les pràctiques d'informàtica a primer curs, encara em va tocar utilitzar una cosa terrorífica que es deia màquina de perforar fitxes. Vale? Llavors anàvem allà, a més l'ordinador, és que és molt important això, un altre cop pensant en l'objecte, l'ordinador era una habitació. I quan ho dic és que era una habitació. O sigui, per mi la meva relació amb l'ordinador era patir moltíssim amb aquelles fitxes maleïdes, que a més es desordenaven, que donava gust, que t'equivocaves amb una lletra i ho descobries mitja hora més tard quan havia passat tot el batx dels 50 estudiants que havien passat les seves fitxes, d'acord? I a l'ordinador era una cosa que es veia allà al fons i que tenia una síntesi que girava, d'acord? Després ja vam passar la gran cosa, el laboratori de càlcul de la facultat d'informàtica, ja teníem les nostres estacions de treball, però a tothom d'allà, que aquesta també és per discutir-s'ho, l'acadèmia li va sobtar moltíssim que algú s'atrevís i pensés que tingués algun sentit fer ordinadors personals. Li van començar a trobar als estudiants bastanta la gràcia de l'assumpte, perquè entre altres coses, quan anaves al laboratori de càlcul, al centre de càlcul de la Universitat Politècnica de Barcelona, que encara no era de Catalunya llavors, doncs clar, t'apareixia algú d'algun departament que estava fent un model de simulació de no sé quantes galàxies que acabaven la conga, que eren així com 5.000 fitxes, vale? Et passava per davant i tu tenies que esperar a saber que t'havies fet un punt i coma dues hores. Un dels moments més feliços de la meva vida va ser quan un catedràtic d'astrofísica no sé què era van sopegar i van caure totes les fitxes i tots vam passar per davant. L'home es va desmaiar, literalment, perquè es va donar compte que li faltava numerar algunes, per tant, trobar l'ordre era impossible. Bé, doncs començaven a passar coses d'aquestes. No? Teníem per un cantó aquesta cultura de do it yourself, però a més amb una càrrega d'uns valors de canvi molt revolucionaris, i per l'altra la industrialització de tot això, que començava a agafar formes curioses. Bueno, doncs vam dir, escolta, aquí hi ha una gent que està a prop de nosaltres, per tant vam decidir cautelarment, per dir-ho així, de llançar una primera publicació que anés aproximant aquests temes. Llavors, jo us demanaria que miréssiu una mica aquest primer, o crec que és el primer, no és el primer, aquest deu ser cop a mitjans del 82, vale? Això vam sortir a febrer del 82, i això deu ser cap a mitjans. Llavors veureu una miqueta la barreja de l'assumpte, de la manera dels temes que es tracten, perquè reflecteix molt bé la confusió que hi havia en aquest moment. Coses que després han separat molt. Aquí era tot proper, perquè fixeu-vos que teniu una introducció general als microprocessadors. Vale? General. Després un article sobre la generació de so amb el Big Bean, que el Big Bean era un dels ordinadors de la marca Commodore. Després teniu un completament pedagògic sobre los lenguajes d'ordenador. O sigui, no un, sinó los lenguajes d'ordenador. A més, amb dues planes.
Després hi havia algo així com una picada d'ulls als electrònics que diu: "Càlcul de fils actius de banda, no sé, me recordo que volia de DF, alguna banda serà, amb ordinador." O sigui, allò de lo que tu experimentes, que has de fer amb tot el teu hardware per calcular els teus filtrets, o ara tu pots fer per ordinador. Gran cosa. Després, l'ampliació d'un ordinador con los periféricos. Era senzillament explicar què era un perifèric. O sigui, això també introduir llenguatge nou. Perquè no el concepte perifèric, els informàtics el teníem, lògicament. Però els que venien d'aquest àmbit, no. Llavors, fixeu-vos que hi ha una barreja interessant. I després tenim la fitxa microbit, que era una de les coses que replicava també, no els esquemarios, la televisió, però se l'aproximava. Hi ha cosa que hi havia una expectativa de tenir aquesta mena d'informació, però era per a aquest tipus de coses. I aquí, i aquest el vaig fer jo, doncs la fitxa microbit del microprocessor de 8 bits Intel 8085. Que no puc dir que sigui una meravella de prosa, perquè era una cosa superàrida, però a la gent li encantava. D'acord? Aquest tipus de fitxes les trobàvem un altre cop molt útils, perquè es anava un altre cop aproximant a intentar generalitzar què hi havia allà a partir de l'objecte i de les seves característiques. Perquè era una gent que estava molt en aquesta línia. I després també les notícies, mercats i activitats diverses que després us comentaré. Com va començar això? Això va començar no com una separata, sinó com unes pàgines molt especials dins el punt central de la publicació de la revista. I de la mateixa manera que parlàvem dels microprocessadores, doncs després vam anar mostrant directament programes. Llavors, torno a insistir, no existia internet, els discos flexibles van ser una gran novetat després de treballar tot en cassets i cintes, vale? I l'intercanvi d'informació era encara molt en paper. O sigui, literalment posaven programes sencers en assemblador, en llenguatge màquina, en basic o amb llenguatges encara més exòtics, d'acord? Directament a les planes, i la gent sacrosantament agafava i se'ls copiava amb el seu ordinador, d'acord? Vale? I no només això, sinó que es va començar també una línia de publicació de llibres que seguia el mateix. Després, fora de l'streaming, us explicaré com vaig traduir algun d'aquests llibres, d'acord? Si no, encara podien tindre conseqüències legals. Però vull dir que era un procés... I després penseu també, ja per acabar d'adobar, la compaginació de tot això, el procés editorial, no tenia un sol ordinador. D'acord? Els ordinadors servien doncs, això, per calcular filtres actius, per fer el càlcul que necessitéssim, per programar doncs, la versió primera del Mars Attacks, per dir així, dels Invaders, dels Space Invaders, per exemple, que vam fer diverses versions, però no existia res que ni ens fes pensar que poguéssim arribar a poder compaginar una publicació. Fins que els d'Apple no van començar a llançar-se cap a Macintosh, no van començar a veure que podia veure alguna cosa. I van començar a sortir els Quark Express primer i altres que van tenir. I de Photoshop va arribar allò, ja va ser bueno, molt més tard. No? O sigui, el concepte d'acabar i de muntar el procés editorial en base a l'ordinador era completament alí a la gent que feia diguéssim, la promoció i l'educació dels ordinadors. Un altre cop és allò de com cada àmbit de pràctica et va limitant la teva forma de veure el món. Bé, aquí està la qüestió. Bueno, llavors tenia aquesta forma. Aquí veieu el típic, les meves enquadernacions, però veus aquí clarament pots veure els estrats que corresponen a la part del microbit de cada mes. Molt bé. Llavors, en quant a continguts, us aniré a explicar una miqueta més. Teníem doncs, les fitxes, que les fitxes el mateix podien ser, com he vist que he dit abans, doncs un microprocessador que un ordinador que jo, francament, aquest ja ni el recordo. ¿Vale? L'Spectravideo 328, que és una cosa molt excitant, doncs ara mateix, francament, no sé què ha sigut d'ell. Com per exemple, l'altre dia vaig descobrir al sòtan de casa doncs, un llibre de videojocs que se suposa que havia traduït jo, havia completament oblidat, per un ordinador que és MSX Dragon. I després vaig trobar també un article encomiàstic sobre les capacitats del BASIC del Dragon, que sembla que era el millor que hi havia, molt més enllà d'altres qüestions, i van ser els primers de dir-ho. ¿Vale? Bueno, doncs aquí teniu aquesta part, no? Tornant un altre cop a l'objecte i les seves funcionalitats. Era bastant curiós. Després vam passar del circuito comprovado al sistema comprovado. ¿Vale? Aquí era la barreja entre el que podies programar i el hardware que li podies connectar. Llavors era un sistema, un temporitzador programable. Ja veieu la gran cosa, però bueno, una cosa que podies programar. Jo el concepte aquest de programar és una cosa molt interessant de com
la gent començava a tocar l'elefant i s'ho explicava els uns als altres. Jo recordo una conversa, francament, molt interessant. Jo, venint de la Facultat d'Informàtica, doncs ja ho tenia, com us deia, bastant assumit, no? Però en aquell àmbit no, i no estic parlant de gent molt gran, sinó que estic parlant de gent francament jove, però, però que no havia entrat a l'informàtica, i que es trobava amb, amb aquests nous aparells, en els quals tenia aquesta possibilitat que no acabaven d'entendre. No, literalment no l'acabàvem d'entendre. Llavors la forma, però els interessava molt, i s'entusiasmaven i a poc a poc anaven aprenent. La forma de descriure què era un ordinador o un microprocessador era dir, és com si tinguessis un circuit que cada dia va canviant fent el que tu vols. Vale? Torno a repetir. És com si tinguessis un circuit, inclús t'arribaven a dir, és com si tinguessis una placa de circuits integrats que pot fer el que tu vulguis que faci. Això els tenia absolutament meravellats, perquè lògicament després de tenir una experiència vital on tot tenia una funció, si era un multímetre en tenia cinc, vale? Doncs de cop i volta, per obra i màgia de fer coses amb paraules, que són el que com t'explicaven que eren els llenguatges de programació, allò agafava una versatilitat que ells no s'havien pogut imaginar mai. Llavors era molt interessant com s'ho explicaven els uns als altres per començar-los a portar cap allà. D'aquí que puguis, diguéssim, poguessis fer aquest temporitzador programable absolutament meravellós, no? O que poguessis fer, doncs això, un videojoc. D'acord? I vam veure que precisament els videojocs era una cosa que per la interactivitat que tenia, per l'addictivitat que generava, doncs començava a crear una sèrie de peticions i d'interessos i per també començar doncs, a anar posant planes i planes i planes de codi que corresponien a videojocs. I la gent comprava el microbit perquè eren videojocs també comprovats. Vale? Que aquests comprovats, d'alguna forma, a tant en tant, lògicament, algun error se'ns escapava i llavors el marcianito no saltava adequadament. Però bueno, diguéssim que en general es posava molta cura i molt d'interès per mantenir aquesta qualitat també en la funcionalitat. Com ho fèiem això? Pues no penseu que tenia una plantilla massa gran. O sigui, Microbit era el meu pare, director de publicacions, fent el que en realitat sempre li havia agradat molt. I de fet, encara que té la, ara de tant ensenyament, encara ho fa, que és composar planes, li encanta. Tinc una fotografia seva, que avui no m'han recordat de portar, de quan treballava al Diari de Barcelona, que se'l veu feliç com mai, perquè podia jugar a composar la plana, que es composava en tipus de plom. Vale? No estem parlant aquí de Photoshop, tampoc. No? Llavors, havien de parlar-lo de tant en tant perquè se'n recordés que havia fet director. Vale? Vull dir que us vull, d'alguna manera, transmetre l'aspecte, com anava a dir, quasi napolità, de l'organització, en el sentit més informal i llatí de la qüestió, no mafiós, al contrari, sinó d'alguna forma d'aquesta cosa de familiaritat, d'artesania total, de la pròpia organització d'aquest equip editorial. No? Llavors tenia el meu pare, després estava jo, que era el Chico, no? El Chico que sabia anglès i que estava estudiant una carrera nova, novíssima, que es deia informàtica, que llavors em deien que era una cosa que tenia molt de futur i que era això dels IBMs. Però bueno, que bàsicament per què me tenien? Pues per un barril o per un freó. Bàsicament, que havia traduït alguna cosa, però jo estava traduint. Que havia de comprovar un programa, allà estava jo comprovant-lo. Però no era únicament. Després hi havia els conversos, no? els que venien de la redacció d'electrònica, col·laboradors i gent que estava més en el procés editorial antic, que s'havien passat a la programació. I que déu-n'hi-do el ràpid que anaven. I llavors ja teníem... Però comprar els primers ordinadors per poder provar allò que publicaven ja va ser una interessant mostra de la relació entre diguéssim, la propietat i els innovadors. Vale? És a dir que la propietat sabia que estava passant alguna cosa, havien llançat el microbit haga i pruebe, d'acord? I llavors necessitaven doncs, la infraestructura per poder-ho fer. Llavors clar, explicar que hi havia una cosa que es deia ordinador, que era ordinador personal i que necessitaven no només un, sinó que clar, necessitaven el MSX Dragon, el ZX81, és que hi havia una miriada, no? El Big Bin. Llavors, com vam començar a entrar en relacions amb les diferents parts comercials que hi havia aquí, els distribuïdors, que estaven molt interessats, lògicament, en donar a conèixer els seus productes, i per tant, ens van passar els productes de gratis, amb el qual vam deixar tranquil·la la propietat, o la propietat ens va deixar tranquil·la a nosaltres, doncs d'alguna forma és també tota una història de com està organitzada la indústria editorial en general i aquesta en particular. D'acord? És a dir, va ser una negociació molt curiosa, que un altre dia us l'explico, si voleu, amb més calma, perquè tinc moltes més coses que explicar.
però crec que és important perquè aneu situant de que aquestes planes que veieu aquí literalment es composaven amb el lito, ¿vale? amb celo, d'acord? I es anava composant i reajustant amb formes bastant precàries, per d'una manera, no? Quan ja començaven, després, al llarg de les anys, va començar a tenir alguna cosa semblant un editor gràfic i un compositor de planes, però això va trigar moltíssim a arribar. De fet, va arribar abans a la nostra impremta que a nosaltres. Amb la relació del que se li passava a la impremta va canviar completament. Però bé, no vull indagar massa en aquesta part, però perquè es feia una idea de l'estructura feble que hi havia aquí. Feble, però molt exitosa. Vull dir, el nivell d'explotació capitalista era fantàstic. Llavors, coses que també teníem i que aquí a mi era particularment el part que més em divertia, que era la d'escriure les notícies. Escriure les notícies perquè bàsicament ens arribava alguna cosa encara per teletip i per fax. No, ens arribaven coses per teletip i per fax i llavors ens arribaven les novetats, o bé perquè sortia un videojoc o perquè sortia un nou ordinador, que teníem per exemple l'ordinador Big 20 de Commodore. Llavors, aquí sí que una cosa que a efectes pràctics al llarg del temps m'ha ajudat molt a escriure amb concisió, perquè tenia una fulla per dues cares per fer totes les notícies del mes. D'acord? I aquí he de reconèixer que em devia entusiasmar moltíssim amb el Big 20 perquè no vaig ser capaç de ser més concís, no? Però que d'alguna forma diguéssim, tenien que posar el màxim de notícies amb el mínim d'espai i dir el que havíem de dir. I aquí també vam entrar en un aspecte que no estàvem acostumats, que era parlar directament no ja amb els distribuïdors, sinó amb els fabricants originals i els seus departaments de relacions públiques. I aquí, i de màrqueting. I aquí va entrar va ser un canvi, i nosaltres vam ser els primers que ho fèiem, perquè els altres vivien del distribuïdor, altres publicacions que hi havia, que en tot cas els comentarem després. Nosaltres sí que vam connectar directament amb Silicon Valley. Com vam arribar aquí? Va ser una espècie de... No, si voleu que ho digui la veritat, ja no me'n recordo, però van ser unes converses molt estranyes que vam tenir entre el meu pare, algun altre col·laborador i jo mateix. Suposo que algun de nosaltres està com molt entusiasta a la nova cultura que estava sorgint allà i vam dir que tenien que estar realment de la font, ¿vale? Per tant, tenien que estar al teletip, que ens arribés d'allà, i el fax ens arribés també directament d'allà, i que ens registréssim a les seves, no llistes, perquè no hi havia llistes de correu, sinó a les seves, tampoc podem dir bases de dades, no? Els seus àmbits de contacte, per d'una forma. I llavors, clar, no ho vaig conservar de l'època, però també vam veure l'efecte que tenia en la comunicació, de com es comunicava les novetats, amb aquella fase diferent que era quan qui ho comunicava eren els propis empresaris, que eren tan petits que t'arribaves una carta de Steve Jobs, que no he guardat, ¿vale? I en molt poc temps, perquè van tenir un creixement hiperexponencial, com sabeu, doncs ens arribava ja de Regis McKenney Associates, que era una oficina de relacions públiques, i m'agradaria poder-vos transmetre el canvi de llenguatge. O sigui, el canvi de llenguatge per nosaltres, ¿vale? Que de cop i volta rebia una comunicació molt americana, amb tots els valors que venien per aquí, i com passava d'una comunicació molt honesta, molt directa d'algú que s'estava deixant la pell construint el que construïa, a algú que era un professional de comunicar en l'àmbit de màrqueting. I això va tenir uns efectes que després ja veureu. Vull dir, perquè després de tot vam ser, a través de les notícies i aquest nou llenguatge que s'anava construint, doncs vam ser, no dic que l'únic cavall de Troia, però sí que un dels cavalls de Troia de la cultura californiana, de la tecnologia, a través del seu llenguatge i els valors que portava. D'acord? Això és una cosa que, mirant-ho en retrospectiva, he pogut anar d'una manera reflexionant-ho i desgranant-ho. Això va ser així. Bueno, aquesta és la part de les notícies. I després, com us hi vaig dir, doncs teníem tota la part de creació de llibres. Aquí teniu, per exemple, un pel Big 20 aquest que acabem de fer, el de ZX Spectrum por la pràctica, la mejor programació del ZX Spectrum. ZX Spectrum i el ZX81 van ser dos ordinadors hipermítics. Si el seu treballat o el seu desenterrat, doncs veureu que tenia el teclat era de goma, de xicle, una cosa molt petiteta i així. I llavors hi havia coses realment meravelloses. Jo tenia un amic que estava a la Facultat de Medicina que va quedar absolutament abduït per la informàtica. Després ha acabat d'epidemiòleg, que està
aquí a Oncologia, i va ser capaç de muntar-se un sistema per expert de diagnosi de malalties hepàtiques amb un ZX81, que tenia una quantitat de memòria, ja ni me'n recordo, em sembla que eren 100 cas, una cosa així, el primer que van treure, una cosa que, si us expliqueu, que menys encara. Inclús menys, perquè us ubiqueu en què ens movíem, doncs va ser una gran cosa que el primer Macintosh tingués 128 cas de RAM. Allò era, hosti, que tenia molta memòria, d'acord? Perquè us ubiqueu. Llavors, bueno, doncs aquí tenim això, i aquí, per exemple, teniu software, i una altra cosa, torna a sortir els jocs, aquí teniu software, un juego en casset per Spectrum, de 48K, ja, aquest era grandet, ja, vale? Llavors tenen ZXMUS, un atractivo programa inteligente que reproduce el juego de naipes con envites o apuestas, capaz de lanzar faroles siguiendo todas las reglas del MUS, tan emocionante como una partida real, vale? Un programa desarrollado por Ramón Vilas de Escaburriaza. I com aquests, molts altres, vale? Periòdicament anaven treient jocs. I això tenia molta tirada. Això jo crec que va parar directament a les més profundes arrels basques, no? De l'acció del MUS. A la meva facultat hi havia campionat de MUS, però els informàtics jugàvem al MUS amb les cartes de veritat. En canvi, la gent de fora estava entusiasmada de fer-ho amb els ordinadors. Bé, en fi, coses que... És interessant de veure aquests diversos tipus d'aproximació. Per mi és fascinant, no? Com es traeix un cantó amb un altre. Doncs bé, tenim una d'aquestes. I després, quan tots aquests que poseu aquí, del Big Ben i tot, quasi tots, la part fonamental, més del 40% del llibre, eren jocs. Que se li deien videojocs d'una manera curiosa, perquè en realitat eren jocs d'ordinador. Nosaltres, en realitat, amb aquesta forma de parlar, nosaltres parlàvem més de computer games, un altre cop pels californians, juegos d'ordinador, jocs de computadora, més que de videojocs. D'acord? En el nostre cas. Vam anar fent aquest tipus de l'aproximació. Clar, aquí va començar a passar coses interessants, i és que d'alguna forma, a partir d'aquests punts d'interès, aquest punts de seducció, ens venien moltíssima gent que demanava d'aproximar-nos. I jo crec que una de les qüestions que també va fer molt diferent aquesta publicació és que es va donar una barreja estranyíssima, perquè teníem tota aquesta part més popular, més arrelada a la cultura de la reparació, a la cultura de professionalització, el fan dels jocs, i després, des de molt al principi, ens van apropar doncs, tot aquest tipus de gent que volia col·laborar i ajudar-nos i cobrar, i després tota la part acadèmica que volia ajudar-nos, cobrar i guanyar prestigi, que és una moneda de canvi de l'acadèmia. I llavors, aquí va donar que fóssim dels primers que vam començar a agafar una aproximació que no era l'habitual altres tipus de publicacions que hi havia, ni de videojocs, ni de microinformàtica, ni de hardware. I era aquella que procedia del fet de col·laborar directament amb l'acadèmia. Però no era qualsevol forma de col·laborar, perquè crec que van tindre molta sort. Teníem col·laboradors a la Universitat de Deusto, a la Politécnica de Barcelona, a la Politécnica de Madrid, a l'Autònoma, en fi, col·laboradors que inclús em sembla que vam tenir un que va tenir molt d'èxit i era molt bo explicant les coses, que era de l'Acadèmia Militar d'Ingenieria, no sé quines històries, que després es va jubilar com a coronel, no sé, un tio simpàtiquíssim, i que era un, diguéssim, jo el recordo com un militar hiperafable i de lo més democràtic que es podeu trobar encara, curiosament. O sigui, les barreges, diguéssim que la comunitat que es anava juntant per aquí era francament variopinta, era molt divertida. Llavors, el fet que estiguessin connectats amb la part acadèmica ens permetia fer, com podeu veure, aquesta portada. Programes no sé quantos, el MSX, una altra copa del Dragon, aquest curiós. I aquí hi ha una cosa que m'agrada remarcar. Aquí diu, Forth, un llenguatge muy... Perdón que me tregui les ulleres perquè me'n recordo. Muy ràpid. Forth, un llenguatge muy ràpid. Forth. Vosaltres us sona el Forth? Suposo que no. Potser us sona el Basic, que potser a algú li sona el Fortran i alguna cosa més. Però el Forth era allò, un llenguatge super especialitzat. Però que californianament era molt famós. I per què era molt famós? En principi va sortir per fer càlculs ràpids, era molt succinct, estudia molt ràpid, diguéssim, dins de l'àmbit dels llenguatges de programació estava especialment fet perquè fos ràpid i estava molt preparat en les seves instruccions per controlar dispositius. I la primera vida de la Ford va ser un altre cop a les universitats americanes, a l'àmbit d'astronomia, per controlar telescopis. Però el que va fer que el Ford es convertís en un rockstar va ser que el van utilitzar per controlar les maquetes i els moviments de càmera
d'una pel·lícula que dins d'aquesta comunitat i d'altres va marcar un moment, que va ser Star Wars. Tots els moviments de l'atac a l'estrella de la mort i tot allò estan tots controlats per Force. Clar, quan vam posar Force aquí, doncs, torna, vam crear, no, jo crec que vam ser dels primers, si no el primer, que vam fer una secció que va durar bastant sobre Force. Llavors, entre els col·laboradors, com us deia, tenim l'acadèmia, els professionals i després una barreja molt interessant, que eren tots aquells que estaven en empreses que distribuïen o importaven, que estaven ja en un càrrec de gestió però que eren enginyers i que eren, havien passat una, la fase aquesta de fan total i havien entrat d'una manera, completament autodidacta en l'àmbit de la programació i eren molt bons comunicant. O sigui, la gran sort que vam tindre és que tots els col·laboradors que vam tenir eren extremadament bons comunicant i quan feien un programa l'explicaven molt bé, era superentenedor. Però això, jo crec que això va ser una conjunció estranyíssima, tant els que eren professionals, professionalitzants, que dic jo, i després els acadèmics. O sigui, van haver-hi acadèmics que no van tenir problemes d'arremangar-se i posar-se a fer jocs i explicar què hi havia darrere del joc i la matemàtica que potser hi havia darrere d'aquest joc. I això va crear una combinació que era, francament, pel que vam descobrir, doncs molt atractiva. La gent trobava alguna cosa molt diferencial en aquesta part. I aquí, per exemple, aquest Pema Sars era un personatge que era un dels que estava dins de la distribuïdora de Commodore aquí, dels importadors, i era un grandíssim programador que s'havia format ell mateix i era molt bon comunicant-ho. I aquí, entre altres coses, posa aquest cas és un programa de criptografia on tota la matemàtica doncs, s'explica superbé i es posa per aquí, no me'n recordo si era per el CTX80, no, aquest és pel Commodore, lògicament, vale? D'acord? Ok. I després, com us deia, doncs aquí tenim la Universitat de Deusto, que en la tradició industrial del País Basc, doncs el que mostrava eren sempre aplicacions de robòtica. I van ser dels primers on tenies, en una sola revista, tenies des del microprocessador fins al joc, fins a intel·ligència artificial que aguantava la robòtica. I això doncs, va crear una amplada que potser després, amb el llarg del temps, quan tot es va fragmentar i es va especialitzar, doncs, potser va ser un problema. No? Però ja veureu que no, per aquí no va venir la mort de Microbit, almenys la meva experiència no era aquesta. Però sí que era una gran amplada, on t'ho podies trobar de tot, el que hi havia amb aquesta nova cultura. Vale? I després també vam començar a veure que passaven coses rares. No? Estàvem acostumats a reparadors, estàvem acostumats a estudiants, estàvem començats a instal·ladors, però no estàvem acostumats a aquest tipus de gent. Vale? Aquests són el Bosniak i el Jobs, amb el seu mític i fals garatge, vale? Mostrant alguna cosa, no sé què. D'acord? Aquesta barreja de l'emprenedor, amb una gran capacitació tecnològica, alguns sense acabar la carrera, etcètera, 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 era un rar avis dins de la comunitat que teníem aquí. Vale? No amb aquest nivell de sofisticació d'aquesta mena de sistemes. Era una de les rares avis que vam començar a comunicar, en el fons. Vam, d'alguna manera, diguéssim, ser part o ser amplificador d'aquesta èpica, d'alguna manera. I la gent es projectava amb aquest tipus de persones. Vam començar a arribar a persones que ja tenien una mica aquest perfil. Després us comentaré algun que, a més l'Ignasi el coneix força bé, aquell d'Empúries. Vale? Gent que aquí estava replicant, no exactament això, però sí que la capacitat de programar, la capacitat de muntar-se una empresa, la capacitat de comunicar-se, doncs com l'Ignasi ha treballat força bé, amb altres països, amb els altres mercats, com per exemple tot l'efecte que va tenir la indústria, petita indústria de videojocs que es va fer aquí sobre, per exemple, la venda que es feia dels videojocs d'aquí a la Gran Bretanya, per exemple. No? Bueno, doncs teníem aquest tipus de personatge que no era l'habitual. Tot i que, per exemple, dins de l'univers Microbit, Revista Espanyola Electrònica i Inter, potser el fundador, sense tanta sofisticació de sistemes, tenia aquesta actitud. Vale? Després també tenien gent, no sé si ho coneixeu aquest. Eh? El què? No, aquest és el Jack Tramiel. El Jack Tramiel va ser, crec que, no sé si me'n recordo ara, que tenia Commodore com una empresa de màquines d'escriure. Ja va convertir en una empresa de microinformàtica, després va saltar Atari, etcètera. I era un autèntic tiburó dels negocis. Tiburó en el sentit, realment, Wall Street amb potència tecnològica. Vull dir, una aliança que després, ara, ens explica en mig món. D'acord? Llavors, era un personatge molt curiós. Era un supervivent d'Auschwitz que tenia empenta
per la col·locació i més, i era extraordinàriament agressiu amb els negocis. Inclús la comunicació de les novetats era extraordinàriament agressiva. Bueno, d'acord. És tot un personatge, no? I després va aparèixer també l'altre molt curiós. Que es deia aquest emprenedor que estava més en el negoci tecnològic que no en la pròpia tecnologia. Aquest és una part d'un vídeo que alguns potser recordeu, que era, corresponia, això es va fer superfamós a la televisió, que es deia, era una propaganda d'una enciclopèdia del Basic, per aprendre a programar el Basic, i decía, este hombre domina el Basic. I com domina el Basic, ja és un executiu, com podeu veure, un marrec. No? Doncs vam començar a trobar gent d'aquesta, que se'ns aproximava a la revista. O sigui que tenia aquestes ínfules, que havia d'alguna forma absorbit tota una part molt comercial. Estem parlant de 82, 83, 84 i 85, ¿vale? Que havia absorbit tota aquesta forma d'actuar i els valors i la forma de presentar-se. ¿Vale? El cas que he anticipat una miqueta, que va ser un dels distribuïdors del 7X81, no sé si del tot oficial o legal, però va ser un dels primers, era un personatge de... pot dir el nom, no? Sí, sí, sí. Josep Tomàs, i el segon cognom... Tomàs Oriol. Josep Tomàs Oriol, Quan Chang, o el segon cognom, sí, era... xino-català. Ah, això mateix. No? Doncs, després hem tingut el de la zona de Figueres, el Didac Lee, no? Però bueno, aquest va ser, diguéssim, l'antecessor, que es va muntar un negoci impressionant. Vendamàtic. Vendamàtic, això mateix, venent el software i els ordinadors, la CTX81. No anàvem a aquestes presentacions, la veritat és que és molt més campatxano, per dir-ho d'una forma més accessible, però hi era un tipus que no estava en aquella comunitat, d'acord? I que vam començar a treure'l, i clar, amb aquella redacció així una miqueta senzilla, doncs eren gent que no estàvem acostumats a veure. Era una tribu nova. Era una tribu nova tant als llops com als tiburons, com aquests nous, acabo en seguida, com aquests nous personatges, d'acord? Llavors hi havia coses divertides, no? Com apareix un nou llenguatge, hi ha gent que el duplica llengua d'alguna forma es va morir, en el sentit que ja no tenien cap efecte, la gent començava a parlar molt malament. Com tenim aquest distribuïdor que diu que aquest model no el tindrem avalable fins al mes de setembre. I això, com aquestes, moltes altres, on d'alguna forma el llenguatge, que sempre havien estat tan curosos, doncs va començar també, moltes vegades per la rapidesa que hi havia, molt més que abans en l'àmbit de l'electrònica, és que ja no ho podíem. I a més, era una cosa que després havíem comentat també, per exemple, amb la gent d'investigació i ciència, que són molt pesats o molt, tenen una gran obsessió amb això, no hi ha manera. Si a més crees una nova expressió correcta en castellà o en català, ningú t'entén. Aquesta qüestió, doncs, també vam contribuir a una certa modificació de llenguatge. I després, clar, les coses estaven quietes. Molt ràpidament van sortir les altres editorials que tenien a veure amb electrònica i aquest tipus de coses, com la editorial Marcombo, Butxereu, etc., doncs, a fer la seva política. Però hi ha una cosa que crec que és interessant de destacar, i és que majoritàriament aquestes dues publicacions, que són les que vam compartir durant un temps l'espai i el temps, tant la Byte com l'ordinador individual, eren, quasi, estic per dir que quasi franquícies, és a dir, eren pures traduccions dels originals americans i francesos. Després van començar a tenir una mica de contingut propi. Tot el que feia Microbit era contingut propi. Tot. Que això també creava un vincle molt potent tant amb els col·laboradors com amb els lectors que volien ser col·laboradors, d'acord? I aquí és bàsicament vam crear una miqueta, doncs, aquests canals també amb ells per poder captar sobretot moltes idees per fer coses noves, donar-los espai per convertir-se en col·laboradors, i es feia molt seva la revista encara més per aquest tipus d'aproximació. Vale? Coses que van passar després, bueno, van passar moltes coses. Vam passar d'aquestes 16 planes a quasi 100 i pico, com un mensual, més de 300, bimensual, i en aquella època costava, em sembla que eren 500 pessetes, que he fet el càlcul amb un simulador d'aquests, són com si costés ara entre 9 i 12 euros, segons les variants, i després la propietat va dir, aquí hi ha alguna cosa, per tant anem a moure'ns per fer-ho mensual. Llavors aquest fer-ho mensual, sense la inversió adequada en el que és la infraestructura que necessitàvem, sense uns recursos en aquell moment de tresoreria que no existien suficients per l'ampliació que es volia, i el fet que va haver-hi un momentet molt, molt fumut econòmicament va generar allò que se'n diu tensions de tesoreria, ¿vale? I el propietari, doncs, no va decidir aguantar tant de temps. Llavors així va ser com l'any 85, després de 14 o 15 números, Microbit va desaparèixer.
I avui no s'ho he pogut portar, que l'altre dia sí que la teníem, quan vas venir allà per al meu pare, doncs la carta d'un, i de diverses que vam rebre d'aquestes, de gent que deia que era igual, que ells, si Microdit costava l'equivalent de 15 euros, ells la volien tenir. No? Perquè ja vam crear aquest tipus de gran identificació. Una cosa que després m'ha sorprès en aquests temps que he estat més o menys pensant sobre aquella experiència, parlant amb gent, etc., és que hi ha gent que encara recorda Microbit amb admiració, com un moment molt important que a més la compara amb les altres com amb un altre nivell. Sobretot perquè teníem aquesta barreja que us deia. Havíem posat articles, que no digui que siguin de recerca, de l'àmbit acadèmic, però sí que mostraven coses que estaven una mica en el límit, sobretot el desenvolupament de software. Vale? I clar, això ho feia molt diferent. O sigui, clar, l'equivalent era el byte americà traduït, però estava traduït, no era d'aquí. I això havia generat algo molt potent. Havia creat un atractor i una identificació amb aquella publicació, pues que ja dic, va haver una onada de peticions que la tornéssim a editar, però no hi havia manera. I també hi havia diverses coses al mateix temps. Era, com dic, era molt pròpia, havia creat aquesta associació de la gent amb l'empresa, però sí en el sentit de projecte. També havien desenvolupat una certa habilitat de tenir aquest diàleg constant amb els lectors i convertir-los a ser possible en col·laboradors. Vam insistir al principi en crear la comunitat i la connexió internacional i d'alguna forma també crec que vam ser d'alguna forma en principi una part també de la desaparició va ser que va començar la transició habitual d'un àmbit nou que comença a diferenciar-se i per tant en l'àmbit de negocis també doncs, comença a segmentar-se i comença a aparèixer negocis, una cosa són els microprocessadors, altra cosa són els jocs, altra cosa són els controladors, etc. D'acord? Altra cosa és el desenvolupament de software. I de fet, l'evolució de l'àmbit editorial s'ha fragmentat moltíssim i ara tenen les seves dificultats. I amb l'arribada d'internet ja ni s'ho explico. Però diguéssim que també això quasi que ja ens va començar a afectar d'alguna manera. Aquest eclecticisme pues, crec que va tindre també el seu preu, no? I així molt ràpidament és el que volia compartir. I és molt una mica aquesta experiència pròpia i personal, sense més pretensions, no? I la veritat és que m'he divertit força revisant això, fent memòria amb el meu pare que ara té 88 anys i bueno, tant a vegades pues ja comentant amb ell, jo crec que la memòria, tot i que la té molt bona, pues clar, no la té tan bona com abans ni com jo. I també m'ha donat la, quasi que t'ho agraeixo també, la possibilitat de reconnectar amb el meu pare amb aquestes coses i després de reconnectar amb molts companys de carrera que cada cop que els dic Microbit és que se'ls il·lumina la cara. I això vol dir que alguna cosa estava, jo diria que ben feta, no? I després també, així com a metareflexió, m'he adonat que allà va començar moltes coses per mi, a nivell personal. No sé si va ser per Microbit que vaig acabar fent un màster de comunicació de la ciència, que vaig aconseguir al llarg dels anys que també s'interessin per la comunicació de la tecnologia, que no és exactament el mateix, vale? O també aquesta obsessió que he tingut a molts projectes de sobretot dialogar amb aquell que en principi és un pur receptor, que en el fons és cultura d'internet, però nosaltres la fem en paper. Vale? I des d'allò doncs, projectes com en el seu moment va ser el CityLab, o com després inclús la mandarina, també té una part d'això, i ara aquí poca feina, aquesta part no ens l'estem pensant, jo us explicaré per què, però encara tenim alguna part d'involucració, no d'una forma tan profunda, però sempre m'ha quedat aquesta qüestió. I després també m'he adonat que en el fons m'ha també motivat, per dir-ho d'una manera, és aquella capacitat de posar coses en marxa que sempre m'ha agradat. No? I la veritat és que només per això ja t'ho agraeixo, la invitació de fer-me reflexionar sobre tot això d'aquí. I en principi és el més ràpid que us he pogut explicar tota aquella experiència, que van ser 6 anys absolutament embogidors, en els quals pues, era l'enveja dels meus coestudiants, per dir-ho així, de la facultat, era l'excusa per explicar el meu erràtic comportament acadèmic, lògicament, amb uns suspensos espectaculars, que després en el seu moment vaig intentar compensar amb un doctorat i ser professor durant 20 i escaig anys de la facultat d'informàtica i totes aquestes coses, no? Però va tenir el seu efecte, no? En l'àmbit acadèmic. I també és veritat que hi havia professors de la meva facultat que sí que els agradava remengar-se i altres que mai ho van fer, però que es queixaven de la comunicació, de la ciència i de la tecnologia. Per tant, aquí hi havia una cosa, diguéssim, a resoldre, d'acord? I ja està. Sí.
tenen alguna pregunta així, jo encantadíssim. Vale? Molt bé, gràcies a Ramon, encantats de tenir-te tu, que ens puguis explicar doncs, aquesta experiència. Bé, bueno, segurament. Gràcies. Volia deixar els aplaudiments per després de les preguntes, perquè m'he oblidat al principi de dir, com es fa habitualment, doncs, que si algú de vosaltres té alguna pregunta que li vulgui fer ara al Ramon, algun dubte... Ai, una cosa que m'he deixat, no hi havia dones. No hi havia dones. No hi havia dones. Zero. Vale? Que jo recordi, no vam tenir ni una sola col·laboradora que fos dona. Això era un fet bastant comú, no només a Microbit, sinó a altres. Voleu fer algun comentari, alguna petita pregunta? Ah, fora de streaming. Home, doncs no me'n recordo què era, la veritat ara mateix. No, sí, sobretot que era la part de traducció de les... Bueno, pues era curiós perquè... Sembla que amb el torn de preguntes tallen el streaming. Ja. O sigui, bueno, si no el tallen, però és igual. Si vols animar... No, perquè, per exemple, la traducció dels llibres que venien d'Anglaterra, als Estats Units no fos, que també vaig, vaig ajudar, que portava bona part de les negociacions dels drets, etc. Que així vaig també aprendre coses a la indústria editorial. Doncs el meu pare... clar, com tradueixes un llibre a l'ordinador del qual encara no saps si tindràs? O sigui, a l'ordinador del qual fa referència i en el qual estan els programes, encara no saps si el tindràs. Doncs, com anava la cosa? La part de text és fàcil, tots ho sabem. Amb una fantàstica lettera 46 d'Olivetti, anaves escrivint i anaves fent. Perquè encara no tenien l'ordinador. Vale? Ara, quan arribes al programa, què feies? Perquè encara no tenien l'ordinador. Torno a insistir. Doncs era una cosa molt curiosa, perquè jo el que feia era dictar de viva veu als programes en Basic que la secretària de direcció interpretava a casa seva, amb uns auriculars, vale? I anava passant. Llavors era una cosa... L'altre hi vaig trobar una d'aquestes... L'hauria d'haver portat, perquè és que us hagués sorprès, no? Perquè clar, si algú escolta això ara, deu pensar que és un missatge de xifra rus o alguna per l'estil. Perquè clar, dir, línia 25, jump, X21, X3025, i així continua, no? Tot això per anar avançant. Molt després ho hem pogut fer bé, però al principi, per la pressió de fer negoci, doncs llançàvem els programes així, directament, o sigui, poc comprovats. Jo crec que em sembla que no ho facis fins que no portaven 6 mesos que realment vam poder comprovar-ho, perquè no tenien l'ordinador. D'acord? Això és el que vaig dir, que és una mica delicat d'explicar, però el més meravellós, i això crec que d'alguna forma, no sé de qui és mèrit, jo crec que és més de Txelo, que era la que va escriure, que no pas meu, doncs curiosament funcionava. Potser de 100 programes que hi havia en un llibre transcrits d'aquesta forma, en fallaven 5. Però Déu n'hi do, vull dir que hem trobat un sistema de comunicació bastant pedestre, si voleu, però molt efectiu. Hi ha una certa qualitat. Això fins que no van arribar, dic, la compra de l'escuderia de diversos ordinadors que, o la cessió per part dels fabricants, que realment es permetia pues, canviar la comunicació. Tant si fos un videojoc com si fos qualsevol altra cosa, doncs els missatges posar-los en castellà, que estaven originals en anglès, que ja era molt més fàcil, lògicament, no només tenir el llibre, sinó tenir els programes amb el seu fantàstic casset que corresponien a aquest llibre, i llavors podies editar-lo d'una manera més directa i no d'aquesta manera tan, doncs tan familiar, d'una manera. No? Però això va ser així, o sigui, d'aquesta manera, i funcionava. O sigui, aquesta és la cosa que a mi, que no penso ara, funcionava amb aquestes proporcions que us estava dient, però quan ho penso em meravella, d'una forma. També he de dir que no ens ho muntàvem malament per traduir. Recordo pues, amb un company de facultat que vam tindre altres aventures editorials amb els apunts de primer, doncs, que bàsicament, i també amb traduccions, doncs bàsicament tenia una nòvia que tenia una finca allà per Collbató, no sé on, amb una piscina estupenda, i ho recordo pues, penjat literalment al trampolí anar traduint. No? El llibre aquí i l'altre estava a la màquina d'escriure. I bueno, així van sortir molts llibres també. No sé, era una època molt curiosa. Ja us dic, tot estava començant. No? I llavors...
pues, bueno, els processos editorials ja veus quins eren, d'alguna forma. Amb el temps es van estandarditzar fins i tot a la pròpia revista Espanyola Electrònica, que encara funciona. Bueno, jo et volia fer una pregunta, estic mirant a veure que no haguessin deixat comentaris. No sé. Per Twitter, però... No ho sé. Són un esdeveniment molt especialitzat. Nadie se ha balanzado. No, volia fer... Bé, si teniu alguna pregunta... Ah, doncs tu mateix. Sí. Sí. José Gómez es del mundo de, digamos, los aparatos en general, es electrónica también. En ese sentido, porque son aparatos de radio más especiales, va mucho más allá. Ese es, en cierto sentido, lo que quería que lo comentara. Por otra parte, en una comunidad como esta, teniendo en cuenta todos estos personajes y todo el ambiente que has escrito, luego has dicho que personajes como Steve Jobs eran una parada de más. Sí, ahora lo matizaré. No lo es. No lo es. A ver, hay un punto que es que hay una gran analogía con estos emprendedores, como puede ser José Bromes. Don José, yo lo conocí como Don José, con su bastón de plata, ¿no? Era el padre del propietario. Y entonces, bueno, pues Don José sí que era un emprendedor que además tuvo el crecimiento, por lo que era el país, bastante alto, no diría que exponencial, pasar de fabricar él mismo sus radios que vendía, y su hermano, que era Don Baldomero, que se creó la marca Iberia, y luego eran unos competidores feroces entre sí, ¿no? Entonces, pues bueno, Don José, que es este visionario que en el año 48 ya la llama... No, Iberia de radio y televisión. O sea, eran dos hermanos. ¿Por qué no se entendían? Y aquí ya se me escapa porque no he indagado, ¿no? Pero bueno, la cuestión es que José, pues crea el año 48, cuando hacía cuatro días, como quien dice, unos cuantos años, que alguien en Inglaterra había hecho la primera retransmisión de televisión, ya lanza, solamente vende radios, ya registra la marca comercial y el nombre de empresa, Intertelevisión. Entonces, ese es un visionario, y es alguien que se arriesga, y es alguien que trabaja con una cantidad de horas impresionante. ¿Diferencia, creo yo? Pues... quizás el nivel de complejidad de lo que él construía y podía construir y sabía construir está muy alejado todavía, creo, que lo que era un Steve Jobs o un Wozniak. ¿La idea es la educación? Está por una parte la educación, aunque tanto Jobs como Wozniak la dejaron en su momento, y Jobs es mucho más complicado en este sentido, ¿vale? Como el hecho de que estamos hablando de, yo creo que un nivel de, ese nivel de tocar al elefante, que aquí hay una cesura, en el sentido de que la complejidad de este sistema, no es que digo decir que se acabe, pero sí que queda muy confinada a los usos que tiene. Mientras que el otro requiere, es un cambio. Y ahora te diré que otros aspectos creo que hay un cambio. Es decir, Don José, aunque creó la revista, todo lo demás, etcétera, lo que su hijo, lo que quieras, entendía que había que promover este aprendizaje, pero no creo, y eso lo quería comentar al final, no creo que haya... la autoconciencia que había en California respecto a todo grupo que se reúne respecto al Home Computer Club, ¿vale? Realmente había una conciencia propia de que estamos cambiando el mundo. O sea, José no iba a cambiar el mundo, no se lo había planteado de esta manera. Don José quería hacer un buen negocio y lo hizo, y fue millonario, ¿vale? Una familia con recursos, ¿de acuerdo? De empezar de la más humilde posición. Es decir, también hay esta diferencia. Pero yo creo que la autoconciencia y, por lo tanto, la autoventa que hay de este grupo, la extraña mezcla de que se ha comentado muchas veces al hablar de este momento en la historia de la tecnología, la extraña conciencia de crear innovación tecnológica, social, y de venderla comercialmente e ideológicamente, no creo que estuviera en el otro. Por eso creo que es una diferencia. Ahí donde está, para mí es
no es tanto cuestión de educación, no es cuestión de interés de hacer un negocio, sino esta clara autoconciencia, que es algo que, bueno, ha seguido amplificándose en todo el discurso de, le llamamos la ideología californiana. De alguna forma es así, es así. Entonces ahí sí que veo una diferencia enorme. No estábamos acostumbrados a esto, para nada, ¿vale? Para nada. Y luego tienes razón, esto es una comunidad de aprendizaje que, otra vez te digo, pues sí, había muchas similitudes con lo que luego ha amplificado Internet y que se ha identificado con una cultura de Internet. Pero es una cultura del hacer, es una cultura de la práctica, es una cultura de la autoformación. Y es una cultura, yo diría, en buena parte también de casi compartir, ¿vale? Pero fíjate que, claro, porque la diferencia con Internet, desde mi punto de vista, es que los medios de compartir ahora son diferentes. ¿Cómo ibas a compartir entonces? La única forma de compartir era porque que te acogieran en una revista o que crearas tú la propia revista. No tenías una plataforma de comunicación como la que te brinda Internet, con todos sus problemas, con toda su perversión posterior y lo que tú quieras, pero aún, en principio, por el propio diseño del sistema de Internet, esa capacidad de compartir lo que tú sabes, de cualquier, empezando desde cualquier punto, casi un outlier por ahí perdido, una frontera, pues sigue estando. Luego hay las dificultades para hacerte oír, para que te sigan y demás, pero eso está. Entonces, y luego ha derivado también en formas, yo diría, mucho más complejas de intercambio y de conocimiento y de regulación de ese intercambio y la generación de reputación. Mecanismos de reputación también había en este momento previo, pero los mecanismos de reputación que venían me han publicado en Microbit. ¿Vale? No tengo tantos mil seguidores en mi blog. O no me dejan ya encargarme del próximo fork de Linux. Eso sí que empieza. Yo creo que cualitativamente hay diferencias importantes. Hay mucho punto de contacto, porque la cultura del hacer está, la cultura del autoformarse está, la cultura amateur está, en ambos casos. Pero creo que la propia infraestructura, el propio material, el hecho de que hay una parte inmaterial que tiene que ver con los símbolos y qué se hace con los símbolos y cómo eso, además, es el mismo sustrato que tienes para la comunicación, la hace ya bastante diferente. Es el punto de que creo yo que empecé a ser una tribu y una formación completamente distinta, creo yo. La segunda pregunta es, cuando has hablado de los contactos entre lo que era todo este mundo y sobre todo el mundo del mercado de la electrónica con la academia, y yo lo he conectado con cómo has empezado la charla. Bueno. Te has hablado de la mirada sobre los sociólogos y los informáticos. No, es que yo sí creo que la cuestión muy interesante es que no era, no sé si estamos hablando de lo mismo o si lo he explicado bien o... Iba y de vuelta, o sea, era muy curioso porque eran los académicos los que querían salir por ahí. ¿Vale? Pero también hablamos con la moneda de cambio de la academia, que es el prestigio. En determinados ámbitos, muy de las ingenierías, de publicar en revistas de electrónica era importante. No estábamos en la locura de los sistemas de indexación que tenemos ahora, de los pesos, del factor H, y todo ese tipo de historias que con lo cual nos torturan y por lo cual yo he dejado la universidad, porque me he cansado, ¿vale? Y ahora tengo un espacio de libertad que antes no tenía. Pues bueno, eso es una historia personal, pero quiero decir que publicar ahí tenía su efecto. Y entonces, pero la gracia y el valor es que este tipo de académicos que se aproximaba a la revista Español Electrónico o Microbit eran gente que no tenía ningún problema de explicar un concepto complejo utilizando un videojuego, por ejemplo, sin ningún problema. No, porque además había algo que en todos los casos yo experimenté muy directamente, y una cosa que todavía me sigue pareciendo notable, y era una extraordinaria voluntad pedagógica por todas partes. Pero era muy sorprendente, ¿eh?
era bastante curioso. También están los otros factores, lógicamente. Pero unas ganas de mostrar tremendas. Pues mi media pregunta va por ahí. Venga. Además se decía, es muy curioso. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Porque luego también, que quizás no lo he remarcado bastante, también teníamos otro gran público, que eran, por ejemplo, todos los profesores, todo el profesorado de formación profesional, o incluso de las ingenierías, que decían, me acabas de resolver la práctica del trimestre. No, no, esto era así. Es decir, que de una forma bastante natural empezamos a dar respuesta a necesidades de la gente. Eso también explica que la gente compre algo, ¿no? Entonces, se mezclan muchos hilos ahí, ¿eh? Bueno, gracias. Pero ya os digo, yo, vamos, todavía hay muchas cosas que gracias a que Ignasi me metió en semejante baile, pues me ha hecho plantearme muchísimas preguntas. Y creo que, bueno, en fin, digamos, no os voy a decir, venid a casa, conoceréis a mi padre, que es un tío muy interesante. Y miraros toda la colección de Microbit, que os surgirán preguntas por todas partes. Tú tienes que venir otra vez. Y además sabremos que mi madre cocina algo, o mejor hasta me animo y cocino yo, ¿no? Claro, claro que puede. Está beta. Pero hay aspectos muy curiosos. Os digo en serio que hay cosas que según voy releyendo, hay muy curiosos. Entonces yo creo que, por ejemplo, hay cosas que... Bueno, creo que a lo mejor se han difuminado y demás, pero... Que un informático estuviera en semejante revista, se aceptaba, y luego en esa buena razón que había de aprender, se empezó a entender bien. Pero era un tío muy raro. ¿Qué es esto de informático? ¿Qué es esto? ¿No? Hay ingenieros industriales que están en el siglo XVIII, y luego hay telecos que están más o menos en el XX, ¿no? Y electrónicos que también están en el XX. Informáticos, ¿dónde vienen estos tíos? Y además, ¿cómo se atreven a hablar de programar hardware? ¿Pero esto qué es? ¿No? Y entonces, esta primer ¿esto qué es? Se pasó, qué interesante. Pero había relaciones ahí, pero curiosísimas. Y luego ya te digo, el fenómeno esto del entusiasta, que te encontrabas personas que su título era director de tecnología de, pongamos, y que pasaba las noches escribiendo programas y escribiendo artículos para nosotros, y a lo mejor hasta los cobraba y todo. Entonces, era algo que a mí me seguía llamando mucha atención. Es decir, gente que tenía unos sueldazos de mucho cuidado, y que tenía la vida más que resuelta, pero tenía la cuestión esta del amateur con una vocación de pasar el nuevo evangelio, por decirlo así, tremenda, ¿no? Tremenda. Es muy curioso. Fue una época, ya digo, que yo creo que hay material, ¿eh?, para seguir investigando aquestes altres preguntes. Jo, Ramon, volia, abans de tancar, no, volia afegir, perquè recordo, ja que havíem parlat del Josep Oriol va ser el fundador de Ventamatic, bueno, va ser el seu pare, però ell va continuar el negoci. Bueno, és que va ser el seu pare perquè legalment a l'edat que tenia que ser el seu pare. Sí, també perquè... No, però l'empresa Ventamatic ja existia abans, en els anys 60 i 70. És possible, no sé. Això era, sí, es dedicava... És que no podia, és que era un cap, era una cosa... No, el Josep Oriol va iniciar un club d'usuaris de ZX81, que podria ser ell va dir que és un dels primers fanzines en temes d'informàtica aquells temps, on els usuaris doncs compartien correspondència i s'enviaven doncs codis de programes i amb el ZX81, que era un dels primers microordinadors. I una de les coses que em deia el Josep Oriol precisament és que es trobaven allà una sèrie de persones que no tenien un perfil acadèmic, i ell mateix deia, però és que no volien saber res de nosaltres, el que veien que fèiem nosaltres deien, això és per nens, això, però quines tonteries són aquestes? Si la informàtica són els grans ordinadors, això que feu vosaltres és... I una mica crec que marca aquesta diferència, sí, no? Sí, per una sí. banda... Això era molt curiós perquè era més fàcil trobar aquest acadèmic que havia arribat a la informàtica a través de la robòtica, per exemple, o a través de los missiles intercontinentales del ejército de l'aire, ¿vale? Havia arribat això, que no als informàtics de la FODA.
Això també dona per fer un altre estudi de tribus, per dir d'una manera, perquè la meva facultat, amb la seva formació, és molt interessant. La meva facultat, el computer science sempre ha sigut un àmbit, diguéssim, problemàtic, perquè no sap quina mena d'animal és encara, d'acord? Hi ha una tradició que és enginyeril i altra que és molt matemàtica. I per tant, uns són més, diguem-ne, científics. Jo sóc llicenciat en informàtica, jo no sóc enginyer, perquè ho situeu. Jo després sóc doctor en informàtica, però no sóc doctor ingeniero. Quan vam començar en llicenciatura, després em vam convertir en enginyeria. Per aquest naixement estrany, no? Perquè la informàtica ho continua arrossegant fins ara. I llavors tenim una tradició molt teòrica, molt matematitzant, molt abstracta, on evidentment aquest tipus d'activitat es mira amb una certa condescendència. I després tenim potser la part més enginyeril, que o bé té una visió molt de processos d'organització, és a dir, és la part d'enginyeria industrial que té a veure amb l'organització de l'empresa. Llavors troba en la informàtica una manera d'automatitzar l'organització, els processos, etc., accelerar, racionalitzar, optimitzar, etc., vale? Que és molt aplicat, però que està molt, diguéssim, des del punt de vista de les meves teories, contaminat per aquesta qüestió. I després estan, per dir una forma, els que serien com més enginyerils, que acostumen a estar una mica més escurats cap a l'àmbit del hardware. Són de les grans visions del món i de la informàtica. És una disciplina que sempre té aquest tipus de tensions. I llavors, cada facultat d'informàtica té la seva història, no? I cada àrea de coneixement, com qualsevol altre departament universitari o facultat universitària, doncs, la comença i hi ha unes relacions de poder per començar. I en el nostre cas, doncs, predominava, hi ha una tensió molt forta en cada dura entre la visió més enginyeril organitzativa, que són els de software, l'enginyeria del software, i després la més matematitzant i teòrica. I després estan les arquitectures per computadors, els enginyers que van a la seva. Però al final s'han sortit d'aquesta discussió i són els que estan darrere la creació del Barcelona Software Computing Center, per exemple. És molt més directe i que no es preocupa de tanta qüestió, però aquí hi havia una tensió forta. I llavors, amb aquest tipus amb una nova facultat com la nostra, doncs sí que publicar aquí, per segon qui, era quasi un risc. Mentre que per altres llocs no ho era. Llavors, allà sí que vaig veure doncs, aquest tipus aquest tipus de posició respecte a com comunicar el que saps i quina és la teva posició respecte a aquests sabers, diguem-ne, més populars. És molt interessant, també. Doncs ho haurem de deixar aquí, que si no ens vindran a fer fora ja, que ja comença a ser hora. Només recordar-vos, i precisament parlant d'aquestes diferències entre les diferents tribus de programadors que sembla que hi havia, però també que això passava dintre de les mateixes empreses, recordar-vos que la tercera sessió d'aquest cicle serà el pròxim 12 de novembre i vindrà en Santiago Guillén, que ens vindrà bé, amb la presentació de Joc i Cultura dels Ordinadors als anys 80 i 90. Ell ens parlarà de l'experiència del desaparegut centre divulgador de la informàtica de Catalunya. Un dels pocs centres que entre els anys 80 i 90 doncs, pretenia, ells feien servir la paraula divulgar la informàtica entre els usuaris, però amb la novetat de que ho volien fer des d'aquesta cultura que parlàveu abans, que parlaves abans, californiana, que era començar a introduir el joc com a punt clau per atraure els usuaris i explicar-los com es podien fer o de quina manera es podien utilitzar els ordinadors i per què era important la informàtica. Un tema que és està molt de moda avui en dia, com per exemple amb paraules com la gamificació, parlar del joc, en tots els àmbits, doncs ja aquest centre aquí a Catalunya ja començava o ja va entendre que anirien els trets per aquest, per aquest àmbit. Aquí també hi ha una història molt interessant de la relació entre el centre i certs grups antropòlegs de Barcelona. D'acord, doncs moltes gràcies i ho deixem pel proper dia, 12 de novembre a les 7 de la tarda. Gràcies. Molt bé, gràcies.